Sí, está claro que es un partido muy importante. Pues es lo que dices tú, un partido de tres puntos que nos daría tranquilidad, pero no es definitivo. Tenemos que seguir peleando para seguir sumando. Sí, sí, en, en cuanto a jugadores, sí, pero bueno. No, se puede, no nos podemos fiar porque ya, ya, ya veis el equipo que tiene, los jugadores que tiene y en cualquier momento te la enchufa Sí, la verdad que sí, pero bueno, nosotros tenemos que ir a lo nuestro y a intentar ganar y, y sacar los tres puntos que como tú dices son muy importantes de cara a la salvación. Sí, yo creo que la salvación pasa por, por ganar aquí en casa e incluso ganando todos los que nos quedan aquí en casa, yo creo que podemos optar a, a más que la salvación. Home, la veritat és que aquest diumenge ens juguem molt. Jo crec que sobretot el que has comentat és la tranquil·litat ja per eh, després ja començar doncs, bueno, a intentar que l'equip estigui molt més tranquil, que juguem molt més a futbol, de que tornar una mica a la idea inicial en la que vam buscar un equip que jugués a futbol atractiu i que intentés portar doncs, a, sempre al ritme del partit. Les circumstàncies han dit que tenien que ser molt més... Eh, simples en aquest cas i no jugar d'una altra manera per intentar treure els punts, eh? adaptar-se molt més al joc de la categoria. Així ha sigut, però bueno, ja dic, ara estem molt a prop del nostre objectiu, però no podem no podem descansar fins que fins que acabem de, de lograr l'objectiu. Tranquil·litat, sí, sí, però sense pausa, perquè tot estic dient. ara mateix ens juguem no pensaven que ens jugaríem amb l'Atlètic Balears un rival directe per la permanència, però ara mateix estan per sota nosaltres a un punt i ells vindran aquí a casa doncs, doncs, bueno, amb aquestes urgències que no, jo, nosaltres teníem fa quatre dies. No? A més a més, un, un equip pensat per playoff i, i serà molt complicat. Nosaltres no es podem relaxar, sí que treballes d'una altra manera, l'ambient és una mica més més relaxat, però fa quatre dies estàvem passant-lo molt malament i encara ja et dic, ens falten ben bé 8-10 punts per, per, per la salvació i ho tenim a, la mà, ho tenim més fàcil que fa un mes perquè durant aquest mes hem aconseguit 9 punts, però, però no podem deixar escapar aquesta oportunitat ara. Bueno, decepcions. Una, un dels equips que no està logrant l'objectiu que es va plantejar al principi de la temporada. No? Ells al principi de temporada es van plantejar fer un equip per disputar la lligueta com l'any anter anterior, s'ha reforçat un altre cop al mercat d'hivern i bueno, la veritat és que no, no han agafat aquesta, aquesta línia que tots ells buscaven. I eh, nosaltres el que tenim que fer és que continuar que, que tenint aquests dubtes que tenen i, i intentar doncs, eh, eh, que 90 minuts aquí en aquest camp se li facin llarg.